621 milions de vacunes contra la Covid-19 s'han administrat ja a la Xina. S'estima que més d'un 40% de la població ja ha rebut l'antídot. Des que l'aparició d'un petit brot va alterar la tranquil·litat del país els darrers mesos, la Xina ha trepitjat l'accelerador del seu programa d'immunització. En aquests moments, el ritme és de més de 15 milions de vials cada dia. Als carrers de Guangdong es veuen grans cues per vacunar-se amb l'objectiu que a final d'enguany el 80% de la població ja estigui completament vacunada.